I quan a Economia Solidària, el 2009 es varen batre rècords a la xarxa d'economia alternativa de les Illes, atenent de 8.000 usuaris. La crisi ha fet que alguns serveis, com el de venda de roba de segona mà, siguin molt més demandats, mentre que d'altres, com el comerç just, queden una mica enrere. La davallada de recursos econòmics de moltes famílies fa que pràctiques tan habituals com la de comprar roba variïn. A Càritas ho han notat, perquè a la vegada que recullen el mateix volum de peces, tenen més feina i més vendes. Ha estat una conseqüència positiva de la crisi per a algunes entitats de la xarxa d'economia alternativa i solidària REAS. Malgrat això, en general consideren que el 2009 ha estat dur. Demanen una major implicació de les administracions, sobretot en el camp de la inserció laboral. Aquestes ajudes són imprescindibles perquè una empresa d'inserció pugui funcionar. Es veu que una empresa d'inserció ha de ser rentable en el mercat, o ha de ser, però també és necessari que tingui ajudes econòmiques. Les llargues llistes d'espera per entrar a la residència de la Sapiència o el canvi de perfil dels usuaris a l'alberg són el símptoma més clar que l'economia està canviant. Al perfil que hemos estado atendiendo se ha agregado principalmente el de los españoles, ¿no? Españoles que después de llevar años trabajando se han encontrado sin trabajo y sin posibilidades de afrontar así sus necesidades más básicas. Per Raúl Reinares ha estat sorprenent l'augment de la demanda de les beques Bellver, que permet al seu usuari treballar durant 4 o 5 mesos en el manteniment de jardins públics. La majoria de les persones esperaven obtenir la feina per recollir doblers i comprar un bitllet de tornada al seu país.